Xbox. National Geographic. Al planeta Terra hi ha moltes espècies animals. Centenars, milers, centenars de milers, milers de milers, centenars de milers, milers de milions, milions de milions... Però només una és capaç de raonar. No m'ho diguis! L'ésser humà! Exacte. Avui, a National Geographic, el consum d'alcohol. Hola, sóc en Bob. Avui estudiarem la relació dels homes amb l'alcohol. L'ésser humà s'ajuda de la beguda per establir amistat. Ei, tio, què passa? Ets el meu millor amic. Això ho hem de repetir. Germans, i ara veurem la sang de Crist, collita del 2004. L'abús d'alcohol pot provocar la desinhibició fins al límit extrem. I això per no parlar dels efectes secundaris de la ingesta excessiva. I si no em feu cas, penso desencadenar... Ai, penso desencadenar una guerra. Vull dir una guerra santa. Així és l'ésser humà quan aixeca una mica massa el colze. Eh, vens gaire per aquí? Què? Visc molt a prop. Et ve de gust venir a casa meva? Fins la pròxima setmana, animals! Amb qui parles, carinyo? Oh. Mm? Els animals racionals que han aparegut en aquest documental no han estat maltractats. Bé, alguns sí.